pensava que potser mantindríeu les carpes per fer-hi alguna cosa. Em fa sensació una mica com de túnels amb els cotxes i no ve de l'altre. Diu, quan acabin les obres llavors ho trauran, no? Els veïns no els agrada que segueixin. En general no. Altres espais, per exemple, inclús l'espai públic, o alguna vegada han fet alguna festa, per exemple, a la biblioteca, l'utilitzen.